Línia de màquines d'embalatge de tasses de ruixat automàtic per a pastissos en farcit, màquina de segellat de paper calent i tapadora. Màquina d'ompliment de pesatge de capçals amb màquina d'ompliment rotativa amb farciment i receptor estables, coneguda combinació domèstic ultraminiatura, la precisió és alta. El transportador de cantonada millora l'espai utilitzant la màquina de línia automàtica. Màquina de segellat en calent de doble capçal rotatiu, funcionament convenient, funcionament estable i fiable, bon efecte de segellat. Adopteu un controlador programable PLC avançat i un sistema operatiu d'interfície home-màquina. La màquina automàtica de tapa de coberta de plàstic admet més taps alhora, xucla automàticament el capçal de pressió de la tapa, estalvia el cost laboral. La velocitat de tapat és ràpida, fàcil de mantenir i el funcionament és estable. Pot utilitzar la màquina col·lectora al final de la línia d'envasat, estalviant costos laborals, millorant l'automatització de la línia de producció i, per tant, millorant l'eficiència de la producció. És una màquina ideal per envasar productes grànuls.